Fa unes hores s'ha declarat un incendi forestal a una zona protegida amb la categoria d'Aneia, a la costa de Felanitx. Es tracta d'una zona de pinar i garriga de molt difícil accés pel mitjans contraincendi. Segons les primeres informacions, les flames s'han iniciat a diversos focus al voltant dels camins estrets que duen a les Cales Verges, properes a Port de Colom, Calabrafia i Calassanau. Els primers en arribar han estat els policies locals de Felanitx amb extintors. Degut a la dificultat per arribar al foc, gairebé tota la feina d'extinció s'ha hagut de realitzar amb mitjans aeris.